Invitat d'avui, en aquesta tarda de dijous, exclusiu, perquè tenim feina, perquè volem parlar extensament amb ell, Maurici Osavila, que ens porta el seu darrer disc que acaba de sortir. Comencem escoltant-lo, i potser la cançó que més espera la gent, La Mare. Veient-te perdut, de tots despreciat, per què no has vingut aquí al meu costat? No abaixis la cara, aixeca així el front, que et quedo la mare, el més gran del món. En Maurici Osavila l'ha posat a la primera plaça, aquesta cançó, La Mare. Benvingut, Maurici. Gràcies, Miquel. Un disc, un CD amb 23 temes. Ets molt atrevit aquí, eh? No, Quants minuts hi ha? 72 minuts. 72 minuts. Sí, al màxim. Perquè si no, n'hauries posat més. Sí, perquè, mira, és la meva passió, si puc dir. Hi ha les 10 sardanes, que ja coneixem, Sí. de la darrera casset, i llavors n'hi ha 13 de noves cançons. Sí. Bé, noves cançons. Són cançons que molta gent coneix, tradicionals, no tradicionals, d'autor de fa alguns anys. Sí, la majoria són tradicionals, però tradicionals més del sud que d'aquí. La Mare, sé que molta gent te l'havia demanat, no? Sí. Per què? Com és això? Com t'ho expliques, això? No sé, que deu ser bonica. És molt bonica, no? Cada vegada que la canti és difícil de l'acabar. M'acosta molt de l'acabar. Perquè és molt emocionant. Sí, sí. I quan vaig ser a la caseta de sardanes amb la Bisbal, un munt de gent m'ha van dir si heu fet La Mare? Li dic, no, me la faré al pròxim disc. Tothom l'esperava, una colla de gent l'esperava. La cantaves, La Mare? Sí, jo crec. En concerts? Sí, sí, cada cop. Sí, sí. Cada cop. En concert la som cantada veieu 20 cops. I cada cop que la som cantada, encara l'altre dia ella, i una dona que va venir m'ha dit, m'ha fet plorar. És que és el més fàcil plorar quan la gent escolta aquesta cançó. Perquè és una cançó feta per plorar. Sí, sí. La Mare sempre fa plorar. Sí. Maurici, com has triat les cançons que has posat en aquest disc? Això ha estat difícil i ha pas estat difícil, perquè deixar La Mare i Pel teu amor, per Rosó, ja sé, se'm posaven d'entrada. Sí. I després n'hi ha una colla de boniques, He triat 4 cançons de la Peles Mestres, El Camí de la Font, Madrigal, l'Andressa i el Rossinyol, que són joiells. Perles. Són perles. Sí. Els de Caldira, més que cantar. Sí. Per què? Perquè la poesia, la música és bonica, però la poesia és extraordinària. És que lliguen molt bé les poesies i les músiques de la Peles Mestres, eh? Sí. Cal dir que era un compositor de començaments de segle, no? Era un gran compositor, entre altres coses, perquè era un gran dibuixant, també, tot això. Els va composar cap a 1920. 1920? Sí. I em vaig triar 4 de Morera, perquè Morera també tots els aficionats de sardanes la coneixen, I n'hi ha 4 de Morera també, que són també perles, com dius. T'ha degut costar molt de triar? Vull dir, sí, has hagut de dir que no a moltes cançons que t'hauria agradat de posar? Sí, m'hi som acabat, D'acord. Encara cantaré 15 anys i em faré de compacts, I per què només 15? No, perquè en tinc 68. No, Bé, ens anuncies que ens faràs més compactes d'altres cançons? Sí. Sí, pensi que a la primavera, abans d'aquest estiu, en farem un altre, D'acord. Perquè per això s'acaba ara, La veu, l'any que ve podré pas cantar més. En aquesta edat, me cal cuitar un poc, ara. Ah, sí? Cuitar no, però la veu va bé, Ho notes que tens problemes amb la veu, no? Tinc pas problemes, però no és com abans, vols dir? No és pas com abans, per això, Hi ha 15 anys, era més jove, D'acord, però continues sent una gran veu. Continues tenint una gran veu. Sí. Sí, no? Bé, si no, ho comprovem. Una altra cançó d'aquest CD amb 23 temes. Una gran veu és com el camí de ferro francès i el camí de ferro espanyol. El camí de ferro espanyol és més petit que el francès. Una gran veu, és massa això. Canti, ensegis-ho fer com cal. Ho escoltem, Les roses blanques. Sí. Vaig tornar al meu jardí, els ulls i el cor plens de llàgrimes, i vaig arrencar el roser de les pobres roses blanques. Ai, amor, que va morir
desfullades. La veu és bona encara. Sí, No? sí, segur. Les Roses Blanques de Lluís de Salvador i música de Josep Sentís. Josep Sentís. Hi ha un públic important aquí, no?, per aquestes cançons, que té ganes d'escoltar aquestes cançons. Jo ho crec. Amb aquest estil d'abans, sobretot. Sí, jo ho crec. Perquè això són coses de qualitat, És pas d'importar què, És música, això és música. Aquest en Josep Sentís era un home que va anar a París a 17 anys, era de Barcelona, i era músic professional. I una anècdota interessant, he vist el film El Gran Caruso? Fa molts anys d'això, Fa molts anys, Sí, sí que me'n recordo. Hi havia dos homes que se deien Doresquer. Jean Doresquer i Edouard Doresquer. Eren dos nobles polonesos que vivien a París, que eren cantants d'òpera i cantaven, i en el film El Gran Caruso, quan en Caruso va fer la primera actuació al Metropolitan, aquell Jean Doresquer, que era el tenor el més millor del món, veieu, se va aixecar dins la seva llotja i va aplaudir. Tothom l'espiava per mirar si aplaudirien Caruso. Sí. I bé, aquest home, Josep Sentís, a 17 anys, anava a fer treballar a la casa, musicalment. Tenien s'estaven a Avenue Hoche o a Avenue Foch, a París, anava a fer treballar. Els acompanyava al piano? Al piano, sí senyor. Ah. Donc era un O sigui, músic, hem descobert un músic català que va ser famós en els àmbits musicals parisencs. Jo crec. Maurici Usavila, parla'ns de qui t'ha acompanyat, amb dos músics. Són dos nois catalans i són formidables. Tenen l'Eric Lord, que és del teclat, és pianista, és medalla d'or de Perpinyà, aquí es fas un piano, és un teclat. I l'altre, el guitarrista, és en Pasqual Gosa. En Pasqual Gosa són tots els professors de Perpinyà al Conservatori, i en Pasqual Gosa va tenir el primer preu de París, del Conservatori de París. Són joves, un té 24 i l'altre 29 anys. Són artistes, són músics confirmats. Has treballat molt amb ells per poder fer aquest CD? Ui. Quant temps has hagut de treballar amb ells? Hem fet, veieu, 40 repeticions. Sí, 35 o 40. Cal treballar molt, Sí. Perquè és tot se treballa quasi bé cada I com es treballa? Cada síl·laba. Com es treballa, és això? Com es treballa una cançó? Paraula per paraula, mot per mot? Paraula per paraula, mot per mot. Cal trepar la plaça dins la veu, dins l'aparell vocal de cada... Bon, i passa cada paraula perquè hi ha vocals fàcils, manera que són difícils. L'un no li va bé, l'altre és l'I, l'altre és l'A, i cal posar això en plaça vocalment. I s'estudia, hi ha intervals musicals que són difícils també. És un treball de detall. Cal trobar també l'expressió adequada a cada frase musical. Segur cal pensar el que dius. Clar. Si no cantes a la numera del telèfon. Que en dius s'estimi i cal pas dir amb ràbia. I això ho has enregistrat aquí a Perpinyà? A Perpinyà, a la casa Red Star. L'amo, en fi, l'enginyer del so és en Jaume Folcarrà. Sí. És un professional acabat. Sí. Ben conegut aquí a Perpinyà. Sí, ben conegut. Una altra cançó, aquesta és superconeguda, La Balanguera. La Balanguera, sí. La Balanguera, sí. Aquesta cançó que escoltem és un clàssic. Sempre en la veu de Maurici Usavila. Com una porca ve que vira, teixint la tela per demà. La balanguera fila, la balanguera filarà. La Balanguera, una altra de les cançons que trobem en aquest CD de cançons i sardanes de Maurici Usavila, que acaba d'aparèixer, perquè quan va arribar ahir? Ahir. És calent encara. És ben calent. La gent ja el pot comprar, aquest disc, perquè ja és, com a mínim, a la llibreria catalana. Ben segur. I el trobarem a d'altres botigues? Suposo que sí, no? Me cal anar a la llibreria catalana. I sí, carai. És la nostra. Ja n'han venut, Ja ho sé. A quin preu? 130 francs. El preu normal d'un disc. Sí, el preu normal. Llàstima que no arribés una setmana abans. Això que la gent regala coses, aquest disc hauria sigut molt apropiat. L'esperava una setmana abans. A París sabes que no ens estimem pas. Ah, no? Llavors, mira, m'han fet trigar fins ahir. Sí. Has degut patir molt, no?, esperant aquest disc. Oi, era enrabiat, perquè el tenia de rebre divendres fa 8 dies que s'hi ve, i mai arribava. I aquest, en Jaume Folcarrà, de Red Star, era foll.
m'ha fet descarregar un semiremorca, era un semiremorca que volia obrir a partir d'avui de París, i el va fer posar a la gara, al tren. Perquè això és producció teva, no? Sí. Vull dir, te l'has pagat tu. Sí. És arriscat, això, no? Pateixes gaire? No, home, quan estimes mai és arriscat, home. Sí. Però se'n vendran molts, aquests discos. Ho esperi. La clientela és un poc reduïda, diguem, perquè fem pocs, no? Perquè si se pot vendre al Principat irà bé. Aquí hi ha molta gent que li pot agradar. Sí. Si té notícia li pot agradar i el pot comprar. Sí. I al sud també. Al sud també, em sembla que se pot vendre al sud també. No es fan gaires discos d'aquest tipus de cançons actualment al sud? No ho sé. Jo sé que l'Emili Vendrell en va fer. Sí. En feia el pare, Sí. L'Emili Vendrell ha sigut una referència per tu a l'hora de cantar aquestes cançons? Sí, jo crec. Per jo, en fi, era el millor, diguem, ara ja tens que cantar, però també el pare. Sí. L'Emili Vendrell era... Per la veu, per la forma de cantar les cançons, per la tria de les cançons, tot, no? Per tot. Perquè cantava bé i tenia una bonica veu i tenia emoció, era un artista. I les cançons que cantava ensegis de fer com ell. Tenia les millones musicalment, diguem. Hem anunciat que hi havia entre les cançons algunes de peles mestres. Sí. Parlàvem d'aquestes cançons com a joies de veritat, perles musicals. Perles musicals. Escoltem el Rossinyol. I en la pau de la tarda ja posta el sol va perdre's entre els salzes el rossinyol. Va perdre's entre els salzes el rossinyol. El Rossinyol, una de les cançons de peles mestres que trobem en aquest disc de cançons i sardanes de Maurici Usavila. Has triat una guitarra i un piano, a vegades hi ha la guitarra sol, com aquí, i d'altres, doncs, guitarra i piano. Habitualment són cançons que estàveu acostumats a escoltar en piano. Aquí és una novetat, no?, posar-hi una guitarra? Sí, la guitarra... I dona una poesia que... Un to més dolç, Més dolç, això, sí. I has hagut d'arranjar per guitarra o ho ha fet en Pascal Gosa? Sí, en Pascal Gosa i l'Eric. I l'Hort, tots dos han estat adobats per fer un acompanyament, un arranjament que... L'arranjament, doncs, és d'ells. D'ells dos, Sí. És escrit sobre el paper de la dona. És important. Ells són músics, tenen una formació musical diferent de la meva, Un primer preu de París... I t'ha sigut fàcil de trobar les partitures i de poder treballar a partir d'això? Ja els tenia i feia temps. Els tenies ja. Oi, mare. Fa temps que ho preparaves, aquest disc? No, aquest disc el som preparat amb... Vull dir que hi pensaves, vull dir. Hi pensava jo, home, bringuet. Hi pensava fa 30 anys. Fa 30 anys. Solament que em venia el més de gust, seria cansat. Perquè cansa de cantar també. Cansa vols dir que preparar i cantar després? No, m'hi cansa físicament també. Sí. Quan venia en vacances al mes d'agost tenia pas ganes, era fort de cantar tot l'any, saps? I esperava la jubilació per ho fer. I ara em torni a reviure. Però arribada a la jubilació potser també trobaves a faltar cantar, i per això que cantes... Segur. No, vaig esperar perquè soc jubilat del 82 i he anat a cantar a Ginebra, a Bruxelles, a Amsterdam, a l'Òpera Bacia, a l'Òpera du Rhin, per tot, que... Mai he parat, Per aquí podies cantar quan et venia de gust? Només al mes d'agost. I ja estar jubilat tenia poc temps. Ara en tinc més, ara. I és per això que en Maurici Usavila ja ens ha promès que l'estiu que ve ens portaria potser un altre disc amb d'altres cançons com aquestes, tradicionals i també d'autors d'abans. Voldria fer un disc amb vacants patriòtics. Una partida de cant patriòtics i cançons... El cant de la senyera, l'emigrant i tot això. I ho veus amb quins músics? No ho sé, encara no... Hi ha coses que puc fer amb el piano i la guitarra i d'altres que per allò caldrà un instrument més, una flauta o... Ja veurem, això i... M'ho cal pensar amb els músics, tenim de parlar...
Se fa pas com això, cal Cal que vagi madurant en el cap, que, això, no? exactament, De mica en mica. exactament. Una altra cançó de Peles Mestres, Madrigal. Si fossis l'oratge que al pic del matí joiós esponcella les flors del jardí, voldria, mai mia, tan sols un matí per ben perfumar-te, ser blanc llessamí. Si fossis l'estrella que al cor de la nit radiosa s'enlaira pel blau infinit, voldria, mai mia, tan sols una nit ser l'èter per dur-te suspès en mon pit. Són cançons curtes aquestes, de Peles Mestres. Però la majoria d'aquest disc les has fet curtes, les cançons. Perquè n'hi haguessin més? Perquè Curtes acabessin. no, els són cantades com... No, duren 1 minut i mig. Sí, aquestes són escrites com això. Són així. Són així. En aquest disc, Maurici, hi ha una frase que diu: Sí, sí. me'n vaig anar fa molt de temps, Sí, me'n són tornat, el goig m'aprèn. Qui sí. és? És això. Ho has escrit tu, això? Sí, o és poca cosa. Oh, carai. Deixa que ho diguin els altres, això. Si és poca cosa. És... Però diu moltes coses, això. Oh, totes, diu tot. És una frase que has escrit per aquest disc o és que escrius poesies? I és No, un soc pas poeta. Això soc un treballador de la glota, com diuen en francès. Treballador de la glota. No, soc pas poeta, però això ho s'ho sentit, i perquè ho era, 32 anys a París és una folia. Ho has escrit per aquest disc? No, Ho havies escrit ja? jo ho havia escrit. Bé, feia pas poesies, Poesies no feia pas. En aquest disc feia una falta també. Se s'han vist aixecar les celles. Ah, sí? La Martina me va dir que calia dir l'onada, i dic la onada. I dic la onada perquè és escrit com això és la cançó. Sí. Perquè hi ha dues notes, la onada. Ah, I la Martina, que no va sentir, me va dir que li dir l'onada. Mira, jo soc un pas... però vaja, si l'autor va escriure la onada i La va onada. posar la música per aquestes síl·labes, és difícil de canviar, no? Jo vaig pensar que li diré com això. La Martina té la llicenciatura de català, jo no. Sí. Jo soc llicenciat de llaurar i de posar. I d'altres coses també, Maurici. També sí. Ets massa modest, em sembla. No, home. Sí. Parlant encara de l'objecte que és aquest disc, a la portada veiem un nin i una nina. Això és l'Arnau i l'Angelina. De català tradicional. Sí. Són parents teus, no són nets teus, Són els aquests, nets, no? sí. L'Arnau i l'Angelina Rossinyol. L'Arnau i l'Angelina. T'he de confessar una cosa públicament, i és que fa pocs dies vaig parlar amb l'Arnau, Sí. que em va portar la seva música, perquè fem una emissió i cada persona invitada ens porta la seva música. I em va portar una sardana d'un tal Maurici Usavila. Va dir, és el meu avi. I li vaig demanar, i és que us canta cançons a casa? No. No. No cantes a casa? No, quan hi surt no, perquè fan prou fressa ells, No. I li vaig demanar, com és el teu avi? És molt gentil, em va dir. Era difícil de dir altra cosa. Però ho va dir amb una cara de sinceritat total, Sí. El seu avi tothom l'estima, Però escolta, cantar en família, no ho fas, això? Per Nadal no has cantat, per exemple? No. M'ho demanen pas i... Escolta, si me cal cantar acabat de menjar, puc pas menjar. Que em vaig en un... Me conviden, que em vaig en un raper amb amics, en una associació, amb coses així, volen que canti acabat de menjar. I els dic, me refuteu, perquè si sé que me cal cantar, menys hi pas amb ple, perquè puc pas menjar de bord. Jo tinc una petita feroça i... Sí. Vols dir que amb el panxa plena és difícil de cantar? És impossible. Impossible. Home, ho fas malament, vols dir? I cantar a capella també, home. Sí. Mira, me cal cantar, m'ho demanen, perquè si me feia pregar diran que et fas massa pregar. Que fai maneres. És difícil de cantar a capella. Sí, és bricolatge. Per vosaltres, músics professionals? Sí, és un ofici. És com si demanaves a l'Indurain de fer la cursa a peu. Una bona imatge. Una altra cançó esplèndida, aquesta, endreça, de Peles Mestres. Sí. L'escoltem.
Jo voldria fer-te un llibre de cançons, les més belles i exquisides, de cançons sense paraules ni argument, sense ritme i sense rimes. Jo voldria fer-te un llibre de cançons, amb aromes i harmonies, amb aromes de violeta i mordegí, i harmonies de bosquina. Jo voldria que aquest llibre de cançons tan sublims, tan exquisides, no el pogués llegir ningú més que els ocells i les flors i tu, ma vida. Endreça, una altra cançó de Peles Mestres. Jo recordaré, sobretot, que estem escoltant els nous enregistraments, les noves cançons. És una casset, no, és un CD, és un disc compacte que conté les 10 sardanes que coneixem ja que vas enregistrar amb la cobla principal de la Bisbal. Sí. O sigui que, ja has dit que eren 72 minuts de música. Exactament. Maurici Usavila, una presentació pública d'aquest disc, la tens pensada? Sí, el CEDAC me la presentarà el 17 de febrer. 17 de febrer? Sí, i per això és una cosa fantàstica, perquè és una oficialització catalana, diguem, que me toca molt. I què faràs aquest dia? Cantaràs? Sí, cantaré perquè... Hi ha algun acte especial a l'entorn d'aquesta presentació? Sí, convidaran molta gent i se passarà al Teatre Municipal, sala... Jean Cocteau, sí. I cantaré, i en piano, cantaré amb ple. El 17 de febrer? El 17 de febrer. Bé, això ja ho apuntem. Atenció, gent, és un disc que acaba d'aparèixer al mercat, ja és en venda des d'ahir a la nit que va arribar, ja el podeu comprar ara mateix, per exemple, a la llibreria catalana de la plaça Joan Peirà. Sé que el guitar, perquè veieu demà passat n'hi haurà pas més, Podem esperar noves reedicions. N'hi ha fora 1.000. Sí. Bé, doncs afanyeu-vos, i si no, doncs espereu el 17 de febrer, que allà doncs, us el podrà signar Maurici Usavila, aquest gran tenor nord-català. Una cosa, i és que és molt interessant que hi ha els textos a l'interior, les lletres de les cançons hi són. Pensi que és indispensable això, Jo crec que sí. Per seguir ben bé les cançons. Primer, que ja s'entén, es comprèn ben bé tal com les cantes, les cançons. Sí, perquè perquè articules molt bé. Això és la meva... Diuen, en francès, diguem, l'articulació i la politesse du chanteur. I ho és. La gent que n'hi ha que masseguen faves i comprenen per res, jo ensegi d'articular com cal, fins sempre m'ha agradat Això és important. Es comprèn, però sempre ajuda que hi hagin els textos a l'interior per anar seguint les cançons o cantar-les quan està sol. Sí, bueno. Maurici, acabem. Quina altra cançó voldries escoltar? Ara et deixi triar tu. Rosó. Rosó? Sí. És pel teu amor? Sí. La número 13? Sí. Preparada ja? Gràcies, Maurici Usavila. 72 minuts de música catalana, cançons i sardanes. A reveure i gràcies. Gràcies, Bringuet. Amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida. Si em poguessis estimar, ma il·lusió fora complida i viuria tan content que en mon rostre s'hi veuria la llum de l'agraïment. Cantaria una cançó pels teus ulls que jo mateix et faria, i una cançó pels teus ulls perquè al mig de tants escuts ells fossin